benvinguts al Tecno Campus, on estem a punt d'engegar la tercera edició del Congrés Internacional Perspectiva Sonora. Enguany el celebrem conjuntament amb el Simposi de la Creació de la Banda Sonora. Jo parlo en qualitat de codirector d'aquest congrés i abans de res volia presentar-vos els membres de la taula que intervindran en aquest acte d'inauguració. Tenim els dos, els altres dos codirectors del Congrés, el doctor Josep Lluís i Falcó, la doctora Lídia López, i estem molt contents de poder comptar amb la presència del director general de la Fundació Tecnocampus de Terramaresme, el senyor Josep Lluís Checa, i la directora de l'Escola Superior Politècnica de Mataró, la doctora Esther Bernadó. Els dos tenen unes agendes molt complicades. A més, jo els vaig avisar amb relativament poc temps i em van dir, tranquil, farem mans i mànigues per poder recuperar les nostres agendes i poder compartir amb vosaltres aquest tren de sortida del Congrés, i per tant jo els vull agrair molt aquest gest. Només volia dir quatre paraules en nom dels tres directors sobre una mica la filosofia del Congrés, per què ens sembla important el que estem fent, per què ens sembla que el món de l'audiovisual cada cop demana més espais d'aquest tipus, espais d'intercanvi, de coneixement, de reflexió, de debat, d'anàlisi. Bé, en primer lloc, aquesta és una trobada que aglutina perfils d'especialistes molt diversos, d'àmbits molt diversos. Tindrem teòrics de l'audiovisual, tindrem musicòlegs, semiòlegs, directors, realitzadors, creadors, compositors. I això ens ofereix un prisma privilegiat. Jo us diria que és un prisma necessari, perquè vivim un temps on cada cop més els mercats, la creació, la recepció estan interconnectades de forma més complexa, i aquesta xarxa d'infinits nusos realment dona molt de sí. Per tant, nosaltres, els especialistes de l'audiovisual, estem obligats d'alguna manera a propiciar aquest punt de vista multidisciplinari. Tindrem la sort d'escoltar en els propers tres dies una setantena de participants que han vingut arreu del món, no només de la península Ibèrica. Tenim ponents d'Anglaterra, de França, del Brasil, d'Alemanya, d'Itàlia, de l'Equador i del Canadà. Per tant, això ens mostra que la proposta que hem llançat està molt rebuda i que segur que aquest tercer Perspectiva Sonora / Simposi serà tot un èxit en termes d'intercanvi de coneixement. A banda d'aquests 70 ponents, podem presumir de disposar d'un cartell espectacular de ponències plenàries amb noms fonamentals, com el professor Michael Bull de la Sussex University, el professor Kevin Donnelly de la Southampton University, el professor Juan de Dios Cuartas de la Complutense de Madrid. Vam apostar els directors d'aquest congrés per un model de congrés amb una plenària cada dia, cosa que no és fàcil per un congrés més bé modest com el nostre, però estem molt satisfets de finalment poder-vos oferir aquest programa, que ens sembla que és un programa de luxe. Si m'ho permeteu, faré un petit canvi a l'anglès. Just a couple of words for those who come from abroad. Not just a simple translation of what I've been saying, just a brief synthesis of the philosophy of this meeting that is about to begin. I was saying that this meeting is a meeting of people who come from very different areas with something in common. Their interest on the relations between music, sound and the image in the vast panorama of the audiovisual. This is quite a necessary point of view because, well, we feel that we live in a world where both creation and consumption are part of a complex network, where art, technology, society are in a constant feedback. So this is why an academic meeting to reflect on the audiovisual cannot stop taking care of this multidisciplinary perspective. So this is going to be the spirit of the Congress, with more than 70
Communications, great keynote speakers, Professor Michael Bull, Professor Kevin Donnelly, Professor Juan de Dios Cuartas, and some other activities which I'm sure we are all gonna enjoy very much. That's all. By myself, res més. M'agradaria donar la paraula, per tant, en primer lloc, al director general de la Fundació del Tecnocampus de Maresme, el senyor Josep Lluís. Molt bé, gràcies. Bon dia a tothom, benvinguts. Me voy a permitir hacer la pequeña exposición en castellano, un poco también recogiendo el que hay de diferentes orígenes, asistentes de diferentes orígenes. Intentaremos ir alternando las diferentes lenguas. Sobre todo, daros la bienvenida a este emplazamiento, a Tecnocampus, a este emplazamiento que muchos consideramos privilegiado dentro de la costa catalana, por su cercanía a Barcelona, pero también por su distancia para generar un ecosistema diferente, tanto empresarial, social, académico. Y os lo digo desde estas instalaciones que justo se cumplen ahora 10 años de la construcción de este campus, que hemos ido colonizando poco a poco con otras ubicaciones muy, muy cercanas a este campus y que estamos aspirando incluso a incrementar. Nuestra principal actividad es académica, somos academia, pero siendo academia no queremos dejar de lado el fuerte vínculo con la transferencia, con la empresa, con las instituciones, con las organizaciones, y como academia nos dedicamos a formar talento, a transferir conocimiento, pero también desde la investigación a generar nuevo conocimiento, a trabajar en esa búsqueda de esos elementos de valor para la sociedad, que es donde nos enfocamos. Somos una institución que tiene un carácter, yo siempre digo, somos un poco rara avis, porque ni somos públicos ni somos privados, operamos como privado, pero tenemos una alta vocación de impacto público en el ecosistema cercano, con lo cual nos define de una manera, como os decía, un poco peculiar. Entrando en la materia de este evento, debo reconocer que soy un neófito sobre la materia y que poco seguro os voy a poder aportar. Seguro que tendréis debates y reflexiones de gran valor. Por mi parte, sí deciros que cuando llegué dentro de los grupos de investigación de la institución, me encontré el vinculado a sonido, silencio, imagen y tecnología, SSIT, del cual pertenecen en gran parte de los académicos que tenemos aquí. Y me resultaba peculiar esa componente del silencio, como aquello que es la ausencia de sonido. Y desde esa identificación, durante unos minutos reflexioné sobre cómo se podía investigar sobre la ausencia de algo y hasta qué punto era el silencio como ausencia de algo objeto de trabajo. Tal vez por mi muy modesta formación musical sí conozco técnicamente lo que es el silencio dentro de una estructura musical, pero esa componente de silencio me hackeaba un poco mentalmente en la idea de qué se podía hacer con el silencio. Curiosamente, cada día los silencios son más importantes dentro de todo lo que nos rodea. Incluso quería hacer comentarios sobre una anécdota donde el silencio ya pasa a ser elemento de mensaje político. Seguro que muchos de los que estáis aquí recordáis cómo un político de primer nivel usó ese concepto de oxímoron de oyen el silencio, todo y que como argumento técnicamente no estaba preparado y se lo machacó el hecho de que había una banda base del propio programa de debate que machacaba ese silencio, donde no se provocaba realmente el silencio, aún generaba más ese contraste. Bien, os lo lanzaba como esa reflexión de que los silencios también son importantes. Y ahora voy a hacer un no intencionado silencio, dándole tal vez la palabra a la directora de la Escuela Politécnica que me acompaña, a la doctora Esther Bernat. Gracias. Bueno, moltes gràcies. Sigueu benvinguts en aquest congrés, sigueu benvinguts al Tecnocampus. Jo represento l'Escola Politécnica i també d'alguna manera hem acordat la diversitat d'idiomes, per tant us parlaré en català. Doncs represento l'Escola Politécnica, com us deia, i l'Escola Politécnica acull aquest congrés de la mà
del Jordi Roquer i del Daniel Torres, que estan, són professors de l'escola que està aquí assegut, i altres professors que he vist, que també participen d'aquest congrés. I per tant, en primer lloc, felicitar-vos a vosaltres que heu organitzat aquest congrés conjuntament amb el comitè organitzador i el comitè científic. He tingut la sort, o la desventura, no? Sort, però sé què implica l'organització d'un congrés, no? Des de la part científica, que és aquella que ens suposa un repte, fins a la part doncs, d'haver de decidir quin és el postre del dinar. No? I això, tenir en compte tots els detalls del congrés és una cosa molt complexa. He vist com han anat els professors que han estat organitzant això i conec, no?, de primera mà què implica tota aquesta organització, i per tant felicitar-vos pel vostre esforç, per la vostra dedicació, i que a vegades són esforços que no es noten, no?, que estan amagats i que faciliten que tot funcioni correctament. Per tant, en primer lloc, la meva felicitació cap al comitè organitzador. I també donar la benvinguda doncs, als directors del congrés, que també han participat de l'organització d'aquest congrés i que això fos possible. No? I, com us deia, per la part de l'Escola Politècnica, nosaltres estem impartint un grau en mitjans audiovisuals, que és un grau que està a cavall entre la tecnologia, la comunicació audiovisual, que és un grau molt singular, i en el qual doncs, tenim doncs, aquest equip de professors multidisciplinari, i també tenim un equip de, bueno, uns estudiants que són multidisciplinars, que estan tocant els diferents àmbits, no?, tant de la música com de l'audiovisual, no?, i de la comunicació. I aquí tenim un gran repte en apostar i liderar doncs, com volem que sigui la comunicació audiovisual del futur, i aquí és on tenim un dels nostres grans reptes. No? A més d'aquest grau, que diguéssim que és el que recull o representa d'alguna manera acadèmicament per la part, diguéssim, de formació del talent aquest congrés, doncs també tenim un grau en disseny i producció de videojocs, que també he vist que teniu una línia de tot el que seria la producció sonora i musical en el món dels videojocs. I també té molt de sentit doncs, parlar del que seria la música, la producció del so en el món de videojocs. No? I reflexionant sobre això, tant la música en l'audiovisual en general, el cinema, els audiovisuals en general, com els videojocs, té un impacte molt elevat, no? I estava pensant doncs, que no és la pel·lícula o és el videojoc que a vegades que fa la música, sinó que la mateixa música fa, no?, la pel·lícula i genera un impacte que no tindria sense aquesta música. Jo venint cap aquí estava pensant doncs, en músiques que m'han impactat, no? O pel·lícules que m'han impactat. I aquestes pel·lícules que m'han impactat, moltes vegades m'han impactat per la música. No? Estava pensant, per exemple, en La Missió. No? Recordava aquella escena del protagonista, amb l'Opoé, en aquella clariana dins de la selva. No? I clar, vinculo aquesta pel·lícula de manera indissoluble amb la música, i amb això doncs, connecten moltes altres experiències emocionals que van vinculades amb això, no? Les experiències de quan vaig estar visitant Latinoamèrica, les lectures d'Eduardo Galeano, de Benedetti, i per mi la música és com l'element central que vincula tot un conjunt d'experiències. I el que fa la música i el que fa el so, d'alguna manera, si ho expliquem neurològicament, és entra, no? És com una via directa a través de l'amígdala, i aquesta via directa, que són les emocions, són les que fixen els records i les experiències dins del nostre cervell i formen part de la nostra vida de manera molt, molt, molt significativa. I per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, envejo i admiro que vosaltres pugueu estar treballant, comprenent quin és l'impacte de la música doncs, en aquestes bandes sonores, en aquests audiovisuals i, en el fons, en la nostra vida, perquè té un impacte molt elevat. No? I no només comprenent, analitzant, estudiant, sinó també sent capaços de produir i de compondre i de poder aportar a la societat i a la investigació científica tota aquesta doncs, via de coneixement que pugueu fer progressar aquest àmbit. I per tant, us admiro i us envejo perquè trobo que esteu en un camp d'estudi doncs, que té molta significació a les nostres vides i que forma part, no?, de manera directa, tan explícita com implícita, de les nostres vides. I bé, i aquests són alguns dels reptes que tenim dins de l'escola, és a dir, com liderar el futur del grau en mitjans audiovisuals, com introduir i treballar tota la part musical i sonora, i tenim professors que estan treballant específicament en aquest àmbit dins del món dels videojocs, i evidentment també com vincular la tecnologia i el gran impacte que tenen les tecnologies avui en dia en tot aquest món audiovisual i la música i la producció sonora dins d'aquest àmbit. Per tant,
Res més, encantada que estigueu aquí. Sigueu molt benvinguts al Tecnocampus i a l'Escola Superior Politècnica. Estic segura que estareu molt ben acollits per l'equip de professors i el comitè organitzador. Sentiu-vos com a casa i us desitjo doncs, una experiència fantàstica d'aquests tres dies i molt enriquidora, de la qual cosa no en tinc cap dubte. Molt benvinguts i benvingudes. Acabarem amb una breu intervenció de les col·lectors. Bon dia, buenos días, buenos días, de Gunon, good morning, buen giorno. Ahora yo estoy despistado, ya sabéis en qué idioma voy a hablar, pero no, lo voy a hacer en castellano, que mi lengua materna es el catalán. Y hoy te vengo como co-director, como ha dicho Jordi, de este evento, pero también como presidente de la Comisión de Trabajo de Música y Lenguajes Audiovisuales de la Sociedad Española de Musicología, que le podríamos haber puesto unos números más cortos, pero no se nos ocurrió. Porque también tenemos, aunque está chiquitín ahí, el quinto encuentro de la comisión y muy especialmente por eso quiero daros la bienvenida a todos, pero especialmente a los miembros de la comisión y agradecer a Tecnocampus que haya querido acogernos en este ámbito para celebrar nuestro simposio, que llevamos ya 12 ediciones, a ver quién se atreve a organizar la 13, espero que no sea supersticioso y se anime con la 13, pero de momento dado se va muy bien, volvemos, y el quinto encuentro, también son muchos, de nuestra comisión, así que nada, bienvenidos a todos, a unos, a otros, y a los que faltan todavía por venir, espero que vayan llegando, muchas gracias, y ahora sí que le paso a mi compañera también, de este nombre tan largo, de la sede y co-directora. Gracias. And only for finishing these speeches, I want to say that it's been a pleasure to be part of this organization team all these months of work, hard work to be here today. And some technical things for all of you. All the minor changes in the program are in the posters, in the doors of the two rooms that are going to have the speeches. If you want to join us for the dinner of the Thursday night, you can talk to the organization team as the ones with these big targets, so you can talk to anyone, we will show we are happy to help. And if you also need the Wi-Fi, the Wi-Fi password, it's all in the posters. And we would like to invite you to the welcome coffee that is going to be right now in the hall. Thank you very much.